Hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de We Happy Few. Som aquí, hem d'anar a un pont, que crec que és aquest. He de parlar amb el poli del pont del Mejido, que no sé què és això. I no sé exactament on sóc, aquí, mira, que esteu aquí. Perfecte. Per tant, anirem tirant. És un joc que crec que és extraordinàriament llarg per les coses que ofereix. Però diria que em toca a mi córrer una mica, perquè si no es farà la sèrie super, extremadament llarga, i tampoc ens ho podem permetre, crec. De totes formes, bueno, hi ha moltíssima cosa per fer. El que aconsello és, si teniu la possibilitat de jugar al joc i us interessa mínimament, us l'agafeu i jugueu i descobriu tots els racons. Això, recordem que l'últim episodi ho vam veure també de nit. Poor thing. What's she on about? Sí, és el campo. Aquesta dona. No, no, per mi fes. Oh, sorry. Sorry, dearie. Please don't tell anyone. I promise I'll stop crying. I'll take my joy, I promise. Don't worry, I will keep your secret. I miss them. I miss them so. I miss them too. You used to grow lilies. Lilies? Well, I thought you meant the... lilies? I overwatered them last year. Killed them. And I can't find fresh bulbs anywhere. Yeah, d'acord. We used to grow them together, Violet and I. Before her husband got so jealous. I've one of the last proper vegetable gardens in all of Hamelin. But no one will trade me lily bulbs. Well, you never know. Maybe some will turn up. Would you like some tea? Thanks, but... No. I must be going. Poor thing. She does miss her lilies. And I think her, friend, too. Wait a minute. There's a lily patch in the garden district, isn't there? On Lud's Holm. Every time we went past it, Percy told me the exact same thing about how a lily patch lasts for practically ever until you rip the bulbs out. Maybe I could do a nice sad old lady a favor. Ah, no tinc clar que vulgui fer aquest tipus de coses, eh? Aquest tipus de serveis a la comunitat. Cabina de júbilo, això, que rincón de l'orador. Més orador. És que, com veieu, hi ha moltíssimes coses per fer, perquè no tinc coses, no tinc tant temps per fer-ho, per tant, aniré tirant de moment. Aniré fent les coses que se'm presentin pel camí, que no em suposin cap canvi de direcció així molt exagerada ni res d'això. Què fas aquí parat? Lovely weather! See you at the pub. No vull anar-hi. Epa! Sempre la cago aquí, eh? Perquè... interpreto que l'esc escape és per sortir. Aquesta no funciona. The bobbies won't like it if I get too close to that. Unless I look like a council worker, I suppose. Si podria vestir com un d'ells. Encara no he trobat cap doctor, eh? Això és... això és curiós, també. Però igualment el pont està aquí, vull dir, aniré tirant. Està allà, el poli. Hi ha en què volen. Hola, tu. Excuse me. I've been off to check up on Dr. Faraday. Where's Bobby Hickenbotham? The executive committee don't let just anyone drop by the lab, you know? Why not? Because they might be friends of Dr. F. You know what Dr. F could do with a bucket of motoline and a handful of mechanical bits? No, I don't either. And that's the point, isn't it? He's, at the Reform Club. Again. What are you implying? Apparently he feels a bit guilty about Dr. F. You don't know about his, Bonchon? Bobby Hickenbotham is marrying my sister. And I will thank you not to cast any averted aspersions at his reputation. I have been ordered by the General himself to ask for credentials from the Beautification Committee.
Have you got any? There you go. Fine. Watch out for anyone chattering away in something that don't sound like English. They're like mad dogs, and they'll give you plague. And keep your mouth shut about penchants, right? Oh, you better take these, in case you do catch plague over there. Not that I would wait. Molt bé, ens apa, marxo. Fuck you, police. How I can go there? No shit. That's a proper citizen. Oh, well. Bé, avui passar per un lloc, eh? No sé per on collons puc passar per l'altra banda, deu ser. Hi ha un botó, almenys. Oh, yes. Thank you. Lud's home. That's why they quarantined all the wastrels with plague, isn't it? That's a cheery thought. Val. Sí que hi ha molta gent amb pesta. Hi ha cap al Faraday. He said it was just a cough. Well, he's sprouting, isn't he? He said he hadn't got a scratch. I'd call those scratches, wouldn't you? Are you sure it's safe to get that close? You won't catch it from looking. There could be spores. Try not to get bitten. They go a bit crazy towards the end. Thanks. I'll be careful. Run, if you don't want to end up like him. Hope it doesn't go for me when he turns. Apa, adeu-siau. Aquesta planta no es pot agafar? Quina arma tinc aquí? No tinc arma. És meravellós. Està molt lluny de mi. Sí, mal. Puc mirar que tinc d'armes. Crec que és res. Jo diria que no tinc armes. Espereu, que estic donant voltes. I a més tinc 6 punts disponibles encara. Vale, guai. Però no puc comprar-ho. Això tampoc. Això sí, però encara... Entenc que estava encara... No sé, mirant els... d'estalviar una miqueta de punts, aquest tipus de coses. Inventari, armes... Tinc armes? Tinc una pala. És meravellós. Però si tinc aquesta de ansis, com collons no em surt? Val, guai. El bastó de l'amor. Bé, doncs de moment anem bé, eh? Aquesta casa. Let's see. Hòstia, puta. Tu també? Clar, és que no m'he canviat l'arma. Ai, la roba. Ah, que hi ha molta gent. Buggers! Corre! Salta! Corre més! Maybe I should sit down for a bit. No em peguis, no em peguis. El pego jo. Au. D'acord, és que a més estic palmant, eh? Hauria de canviar la... No sé si em puc curar amb això, amb aquesta merda que tenia. Si no, no em puc curar. És meravellós. No, no em puc quedar amb res. Però res, adeu-siau. I can't keep doing this. Oh, it doesn't kill you. Va, una pedra en tot el que volo. És fantàstic. Au. Mira,
Un cop al cap. Ai, sí. Què et sóc jo? Still alive. I wonder if God's helping me. Or just mocking me. Si no puc ni anar amb la roba que porto, ni canviar la roba... Per tant... Faré l'altra possibilitat. No tinc armes. M'he agafat una canonada o una cosa així. Aigua pura. A menys bec, una mica. Per què respiro així, col·lega? Ah, per la màscara. Mal, d'acord. Doncs he d'anar aquí. Això què és? A mi, la escotilla de Lutzholm. Entenc que és un lloc on em podré transportar després. Per tant, és important anar-hi també, crec. Almenys si vaig amb la màscara, potser no... No sé, potser no... No respiro merda, com ells. M'inflaran d'hòsties igual, però... Tancat. Una bandereta. Give me waypoints. Seran una roba més decent, sisplau, que no m'atonyinin sempre. I tampoc em vull trencar les cames saltant. Vale, meu. Ah, d'acord, m'he cansat molt sortint d'aquí. Doncs mira, mentrestant aniré pel bosc, perquè aquí entenc que no em veuran tant. Almenys no em seguiran tant. El que passa és que em perdo missions pel camí, és una llàstima. Vull estar aquí, o què? Sí, mira, m'he passat de llarg. Ai, Déu. Per tant, sí, que em posaré una arma. Aquesta aquí no fa mal, la que tinc posada. No fa pupa. Seria una cosa d'aquestes, una porra. O qualsevol cosa més útil que un... Això, almenys que foti... Foti mal. Però em veuran, segurament. Tard o d'hora. Però l'objectiu de moment és entrar dins de... Travessar una paret. De pedra... I aquest arbre que flota. Oh, Déu meu, aquí passen coses molt estranyes. Val, sí, no em veuen, no em veuen. Tu, tira. Guai, vaig bé. Està a 600 metres. Com collons està a 600 metres, això? 151? Però si està aquí. El refugi està aquí. Però si està al costadet. Vinga, va. Vaig a peu, ara mateix. Val, ara vaig a... d'amagatotis. Aquest tipus de coses. Per tant, potser la prioritat és encendre la llum.
They fear the light, Maya. Looks like he was trying to get out, and something ripped him apart. What a jolly place to go exploring. Per tant, a la posició més lògica és... Ara, collons. Vinga, som-hi! Oh, my torch doesn't go out. Hope there aren't any giant rats down here. I hope I don't die feeling terribly stupid. That's my biggest fear, I think. Per tant, l'objectiu és obrir la llum d'aquí. No, ich gefragen, ein anderen Feuchtern. Look at me, bitch! Oh shit! Vale, mira on collons obro la llum per això, no? Que hi ha tot això o què? Ho tinc tot això. Ah, sí, tot això és el que hi ha aquí. Bueno. Estic liant una mica, eh? Oh dear. Bam. Ah, d'acord. Val. No sé on són ara, però... Unes botes de muntar m'han donat. D'acord. Aviam. I better patch this hole up before I have any uninvited visitors. Molt bé. I guess someone got out that way. Which means someone could get in. I better patch this before I get unwanted guests. Bé, doncs, col·legues, tinc una altra part. És meravellós. Good. Now I won't need to cross bridges to get here. Bé. Doncs, mira que bé. Aviam, com ho faig, això? Com collons ho faig, això? Ah, hòstia puta. És que sempre faig dos clics, un clic, clic dret, clic del mig, i no veig mai que es fa amb l'espai. No trobo sentit que es faci amb l'espai. Vale, he perdut el meu traje de cent. Un sol ús. Bueno. Les armes encara no, eh? Això és una arma, també? Ah, distracció.
Bueno, de moment vaig bé així, per tant... Epa! No, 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 no vull fer això, vull posar-me la roba per passar... Desapercebut, ja està. Vale, d'acord. Ja la tinc posada, meravellós, i ara què? I feel sort of bad for them. This was their home. I suppose I don't feel bad enough to talk. No, clar. Vés a tancar la llum, col·lega. Aviam. Inventari. Això què és, que tinc tot ple o...? Val. Ho hem mogut tot cap aquí. Off the lights, though. És igual. He de recuperar temps, la vida, vull dir. 23 hores, dormo. Puc dormir tot un dia. Ànims. Ja està. I aquí què puc fer? Si puc fer el mateix al final. És com un pèl ximple dia, no? És a dir... Bueno, però és igual, mira. Així ja marxo. De totes formes, deixaré aquí l'episodi. Hem fet... No sé si hem fet gaire... Mira. No sé si hem fet gaire avui. Hem aconseguit una part més. Ara anirem a pels New Faraday. A la següent vídeo. I ja sabeu, si us ha molat prou, compartiu-lo, fiqueu un malabé maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure també, i fins una altra. Adeu!